una càpsula del temps. L'estudi de les restes de fauna i del pol·len conservats al Toll permetran reconstruir l'evolució del paisatge del Moianès en els darrers 100.000 anys. Quan el torrent va deixar de circular habitualment per la boca sud, la cova del Toll va ser aprofitada pels animals per viure-hi i posteriorment també pels humans. Les restes d'aquests éssers i de les seves activitats s'hi van anar acumulant juntament amb els sediments arrossegats per les crescudes del torrent, formant capes més o menys gruixudes. Aquestes capes constitueixen un veritable arxiu de la història de la cova durant els darrers 100.000 anys. En les excavacions s'hi ha trobat 35 espècies diferents de mamífers, alguns dels quals extingits. Fa més de 3.000 anys, la cova va quedar segellada per una esllavissada de terra del vessant que va ocultar la boca sud. Això ha permès que els sediments arribessin als nostres dies sense que ningú no els remenés, constituint una mena de càpsula del temps.